Bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes a l'acte d'investidura de la doctora Maria Victòria Molins, que farem en breus instants. Com dic, d'aquí uns moments començarà l'acte d'investidura de la doctora Maria Molins, educadora i religiosa de la companyia de Santa Teresa de Jesús. Aquest és un acte acadèmic i té un cerimonial i simbologia molt especial. Pensin que ve de molt lluny, el doctorat honoris causa, com a tal, ja va ser definit com a grau acadèmic en una llei de 1462. És per això que en el món universitari ha conservat la litúrgia que es va instaurar en el segle XV. Com a curiositat, sàpiguen que el color de les togues i birrets que porten els membres de la comitiva simbolitzen els diferents àmbits del coneixement i les especialitats acadèmiques corresponents. Per exemple, blau cel, humanitats i filosofia, Tronja, Ciències Socials, Blanc, Teologia, Blau, Elèctric, Ciències, Marró, Enginyeria, malva, Psicologia, etc. Els agrairem que es posin d'en peus en diferents moments de l'acte. En primer lloc, quan entri d'aquí uns moments la comitiva del claustre togat. En segon lloc, quan el doctorant entri a la sala acompanyat pel padrí. En tercer lloc, quan es canti l'himne universitari del Gaudemus i Guitur i, finalment, quan surti la comitiva de la sala. Moltes gràcies per la seva atenció i, sobretot, pel seu interès en participar en aquest acte acadèmic que és, si m'ho permeten, una veritable festa per a tota la universitat. D'aquesta manera, els agrairem que estiguin atents a les indicacions que els anirem donant en determinats moments de l'acte. Desitgem que agudeixin d'aquest acte. Moltes gràcies. Honorable senyor Ramon Espadaler, conseller d'Interior de la Generalitat de Catalunya. Honorable senyor Santi Vila, conseller de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat. Honorable senyor Germà Gordó, conseller de Justícia de la Generalitat. Doctor Jordi Muntanya, rector magnífic de la Universitat de Vic. Senyor Josep Oriol Pujol, director general de la Fundació Pere Terrés. Doctor Oscar Mateos, vicedegar de Recerca i Relacions Internacionals de la Facultat d'Educació Social, Treball Social Pere Terrés i Padrí, de la doctoranda Honoris Causa, Senyor Francesc Gambús, diputat del Parlament Europeu, senyora Glòria Renom, diputada del Parlament de Catalunya, senyora Mercè Oms, regidora de l'Ajuntament de Barcelona, senyor Fernando Brea, delegat de la Generalitat de Catalunya, Barcelona, senyor Emilio Ablanedo, subdelegat del Govern d'Espanya, doctor Miquel Gassiot, rector de la Universitat Ramon Llull del 1994 al 2002, doctor Esther Jiménez Salinas, rectora de la Universitat Ramon Llull del 2002 al 2012, secretari general de l'Arcabisbat de Barcelona, doctor Sergi Gordó, provincials de la Generalitat, companyia de Santa Teresa de Jesús i dels Claretians de Catalunya, membres del Patronat de la Universitat i de les seves institucions federades, vicerrectors de la Universitat Ramon Llull i vicerrectora de la Universitat de Barcelona, directors generals i directores generals de les institucions federades de la Universitat Ramon Llull, directors i directores generals de la Generalitat de Catalunya, síndica de greuges, de, Gans, de ganes, directors i directores dels centres de la Universitat Ramon Llull, membres dels òrgans de govern de la universitat, representants de les institucions d'acció social, eclesial, cultural i cívica, membres de la societat civil, membres de la comunitat universitària, familiars i amics de la germana Victòria Molins, membres dels mitjans de comunicació, alumnes, senyores i senyors. S'obre la solemne sessió d'investidura de la senyora Maria Victòria Molins com a doctora honoris causa de la Universitat Ramon Llull. En primer lloc té la paraula la doctora Ana Berga, secretària general de la Universitat de la Universitat Ramon Llull. Acte de nomenament de la doctora Maria Victòria Molins i Gomila com a doctora honoris causa de la Universitat Ramon Llull. La Junta de Govern de la Universitat Ramon Llull, a proposta de la Facultat d'Educació Social i Treball Social Pere Tarrés de la URL, en la sessió del 26 de març de 2014, va prendre l'acord de concedir el Grau de Doctora Honoris Causa de la Universitat Ramon Llull a la doctora Maria Victòria Molins i Gomila. Es prega el doctor Mateus Vissadegà de la Facultat que tingui l'amabilitat d'anar a buscar la doctoranda i l'acompanyi en aquesta sala. Doctora Victoria Molins, sigueu benvinguda a la nostra universitat. Tot seguit té la paraula el doctor Mateos, qui presentarà els mèrits de la seva patrocinada. Doctor Josep Maria Garrill, rector magnífic de la Universitat Ramon Llull, senyor Antoni Millet, president del patronat de la Fundació Pere Terrés, Doctora Ana Berga, secretària general de la URL, doctora Maria Victòria Molins, autoritats, familiars, amics i amigues de la germana Maria Victòria Molins, senyores i senyors, avui és un dia molt especial, molt especial i significatiu per a la Universitat Ramon Llull i per a la Facultat d'Educació Social i Treball Social Pere Terrés. Amb aquest acte Maria Victòria Molins rebrà la més alta distinció acadèmica i passarà a formar part del nostre claustre acadèmic. Sent conscient de la seva intensa trajectòria vital i professional, m'atreveixo a dir que el simbolisme d'aquest acte, solemne, adquireix una transcendència del tot capdalt pel present i futur de la nostra universitat. Reconeixent la tasca i el compromís de la doctora Molins, estem enviant un missatge del tot diàfan volem respondre als enormes reptes socials no des d'un lloc qualsevol, sinó mirant i interpretant el món des dels últims i més vulnerables de la nostra societat. Tot és segons el dolor amb què es mira, escrivia Mario Benedetti, i és indubtable que la mirada de la realitat que fa Maria Victòria Molins parteix, com ara explicarem, des del dolor d'aquell que ha perdut tota esperança a la presó, des d'aquella persona atrapada en la droga, o per aquella altra que viu desposseïda en la més gran solitud del carrer. Llegir i interpretar la realitat des d'aquesta clau té, conse té conseqüències determinants i revulsives en la manera de ser i estar de qualsevol persona i institució. Amb aquest acte, la nostra universitat fa seu, o més ben dit, renova el seu compromís, de forma encara més explícita i radical, amb aquesta mirada que vol partir sempre i en tot lloc des d'aquells que ho han perdut tot. Tinc el gran privilegi de poder glossar avui els mèrits pels quals la Junta de Govern de la Universitat Ramon Llull ha considerat Maria Victòria Molins mereixedora de la distinció de doctora honoris causa. Aquesta tasca ha suposat per mi professor d'aquesta universitat i amic personal des de fa molts anys de Maria Victòria Molins, tot un repte, una gran oportunitat i un motiu d'agraïment. El repte és obvi. Sintetitzar en pocs minuts una trajectòria vital caracteritzada per donar-se de manera incondicional als altres és quelcom irrealitzable i, per tant, un exercici que sempre quedarà incomplet. L'oportunitat ha estat la d'aproximar-me amb major profunditat a una biografia de biografies, és a dir, a una persona que dins seu guarda les històries dures i terribles i, en alguns casos, esperançadores de desenes i desenes de persones. Finalment, el motiu d'agraïment. El motiu d'agraïment es deriva d'aquest apropament a una vida, a unes vides, plenes d'aprenentatges i lliçons extraordinàries. Vides amb les quals vaig entrar en contacte per primera vegada a mitjans de la dècada dels 90, quan estan al batxillerat, va arribar a mi un dels llibres escrits per la doctora Molins, 20 canciones desesperades i un poema d'amor un llibre sacsejador i emotiu, el qual dono fe, ha motivat a molts joves i adolescents la inquietud pel compromís i la justícia social. La trajectòria de Maria Victòria Molins és d'una gran riquesa i intensitat i ve marcada pel pas per diferents indrets on ha desplegat la seva vocació i la seva professió. Des de València, Madrid i Barcelona, fins a llocs tan emblemàtics en la seva biografia com són Nicaragua, i Angola, de directora d'una editorial, de professional de l'acció social o de divulgadora i escriptora, destacant en aquest sentit una obra prolífica amb més de 60 llibres i centenars d'articles. Però en aquesta extensa i rica trajectòria destaquen sobretot diversos elements que ho travessen absolutament tot. En primer lloc, la seva passió per la vida, una passió en majúscules, desbordant i engrescadora, fonamentada en la seva gran passió per la figura de Jesús de Natzaret, sens dubte el seu gran motor vital. En segon lloc, una cerca constant pel sentit de llibertat, de plenitud i de voluntat de resposta a la seva vocació última. Tercer, una conjugació constant entre la vida intel·lectual, de reflexió i pensament social, amb la vida a peu de trinxera, de la qual Mare Victòria Molins no ha estat una simple observadora, ja que es pot dir, sense cap risc d'exageració, que ha viscut des del propi fang de la marginació i l'exclusió i amb les persones que pateixen aquesta realitat. I, finalment, la seva capacitat comunicadora, de narradora, matisarà la doctora Molins en diverses entrevistes i escrits, del que ha viscut donant-ne sempre un testimoni clarificador i interpel·lador. En algunes de les seves obres, en clau autobiogràfica, especialment significativa, són «A los pobres los tendréis siempre con vosotros», «Cinco décadas prodigiosas», o molt especialment «El regal de la vida», es poden entreveure tres grans etapes que han estructurat la seva vida. Una primera etapa és la de la seva joventut, on destaca, sens dubte, una inquietud ja molt palpable per respondre a situacions de marginació i exclusió social de realitats com les barraques de Verdum o del que en aquell moment es coneixia com a barri xino, que la portaran a un constant interrogar-se sobre la situació de moltes persones que anirà trobant en aquest camí. Una segona etapa, i fruit de les experiències prèvies, comprèn el seu pas pel noviciat a Tortosa, Tarragona, de la companyia de Santa Teresa de Jesús, el lloc on decidirà concretar la seva vocació d'entrega i treball pels altres, aquest pas transcendental a la seva vida vindrà motivat pel que ella defineix com un creixet, un creixent desig encara indefinible de donar-me als altres. Ja com a teresiana, Maria Victòria Molins estudiarà Filosofia i Lletres a la Universitat de Barcelona i posteriorment treballarà com a professora a un col·legi de València i durant més de 15 anys, com a professora de Literatura i de Filosofia i directora d'un col·legi de la companyia de Santa Teresa a Madrid. És precisament en aquesta etapa quan despertarà la seva vocació com a escriptora i on, entre d'altres títols, escriurà Alexia, història d'amor i dolor d'un adolescente. Un llibre que narra la història d'Alexia González Barros, a qui Maria Victòria Molins va poder conèixer com a directora del col·legi, una història que tracta d'explicar l'extraordinaritat amb la qual la protagonista del llibre va haver de fer front a la seva malaltia i en què apareix la relació de la família de la nena amb l'Opus Dei. El llibre inspiraria bastants anys després la pel·lícula de Javier Fesser, Camino, guardonada amb nombrosos premis, entre ells set premis Goya, un dels quals va ser dedicat a l'autora del llibre per part del director en la cerimònia de lliurament o bé el Premi Gaudí a la millor pel·lícula europea. No obstant això, és la tercera etapa de la vida de Maria Victòria Molins la que segurament reflecteix una major intensitat vivencial i social, tal com ella acostuma a afirmar en nombroses ocasions. Destinada novament a Barcelona, des de principis dels anys 80, aquesta vegada com a directora de l'editorial STJ de la companyia de Santa Teresa de Jesús i com a professora de literatura, la doctora Molins experimentarà el que ella considera com un fet revulsiu, un fet revulsiu a la seva vida. I és que la seva nova tasca a Barcelona serà compaginada amb un nou encàrrec, ser delegada d'un moviment de joventut de la companyia a nivell mundial. Aquesta experiència li permetrà viatjar i fer estades llargues a diversos indrets del planeta, entre d'altres, els Estats Units, Mèxic, Bolívia, però molt i molt especialment a Nicaragua i Angola. A Nicaragua va viure directament la guerra que enfrontava el Frente Sandinista de Liberación Nacional amb la dictadura de Somoza. Al costat de les comunitats de la companyia de Santa Teresa al país va copsar de primera mà el dolor causat per la violència de la guerra, les desigualtats i la injustícia social. Vaig saber que la meva vida havia canviat quan vaig sentir el plor amarg d'una dona al rebre el cos del seu fill assassinat. Confessa en algun dels seus llibres. Nicaragua suposarà una intensa experiència personal, comunitària i eclesial que la portarà a una conversió personal. Jo, com a teresiana, havia repetit sempre aquelles paraules de Santa Teresa. Només Déu basta, però en realitat no ho aplicava a la meva vida, perquè tenia moltes necessitats creades, afirmarà. Impressionada per la tasca humanitzadora de les seves germanes, interpel·lada pel patiment creat per la guerra i la injustícia i renovada per una església alimentada per la teologia de l'alliberament, Maria Victòria Molins reconeix que ja no va poder mirar la realitat de la mateixa manera. Una realitat, insistirà, davant la qual una important part de la humanitat hi viu escandalosament d'esquena. Poc després, Angola viurà també en primera persona una experiència tenyida per l'horror de la guerra, dels efectes de les mines antipersona, dels refugiats i desplaçats per la violència, però també per una realitat de solidaritat compartida. Un testimoni que queda reflectit en el seu llibre Angola, mi querida Angola. Aquestes dues darreres experiències, a l'Amèrica Llatina i a l'Àfrica Subsahariana, respectivament, són un punt d'inflexió determinant en la seva trajectòria, ja que la portaran de forma irreversible a fer un compromís radical pels més vulnerables. Des d'aleshores, la seva vocació es concretarà en el que ell anomena com a quart món, a partir de figures com la de Sor Genoveva Massip, o la del germà Adrià, Maria Victòria Molins anirà introduint-se en el món de l'acció social amb les realitats de marginació i exclusió social al barri del Raval, redescobrint un fet que deixa reflectit en la seva obra, la constatació que hi ha dues Barcelones, una de la part alta i una altra on s'apleguen els exclosos per un model de vida determinat, una Barcelona dual, una ciutat, doncs, de guanyadors i perdedors compaginant la seva tasca com a directora editorial, anirà descobrint un món fins aleshores força desconegut per ella, tal com reconeixerà. Un món que li canviarà la vida, la seva visió de la realitat i fins i tot afirmarà constantment la manera de pregar i de relacionar-se amb Déu. El meu cor s'anava omplint de noms propis que jo portava les oracions i que feia que la meva espiritualitat, una mica intimista i personal fins aleshores, s'arrelés més a l'amor i la dedicació als altres, assegura a les pàgines centrals del regal de la vida. La seva tasca adquirirà un caràcter d'incondicionalitat, fonamentada en la idea de no voler donar només unes hores de la seva vida, sinó de donar-se tota ella. Impulsada per aquest gir, farà el pas de viure en el convent, a viure i a arrelar-se en un pis del barri del Raval, vivint a l'abast de tothom, dirà. De la mà de nombrosos projectes i obres socials, tals com la Fundació Escó, Santa Lluïsa de Marillac o Sintra, la doctora Molins canalitzarà aquesta entrega sota la idea clara que no volia treballar de manera aïllada ni tampoc creant nous espais ni projectes, sinó reforçant i aportant tot el seu carisma i la seva entrega a d'altres projectes que estaven ja en marxa. Apostant així pel treball en, xar en xarxa, el que considera com una fórmula d'èxit. Des d'aquests diversos espais abordarà realitats diverses, implicant-se de manera excepcional en l'àmbit de les presons, de la drogadicció i molt especialment dels afectats per una malaltia devastadora en el seu moment com va ser la sida, amb el pas dels anys, anirà acumulant una densa experiència que anirà reflectint en diversos llibres, com Los sin lugar, Los desayunos con Sor Noveva, Félix, exdrogadicto, enfermo de sida, Qué bueno que viniste, Gritos en la escalera, o Miradas, i molts altres. En tots ells quedarà palès un fet substancial. Lluny de concebre tots aquests col·lectius socials com un ens de raó, és a dir, impersonals i conceptuals, la seva obra es caracteritza per posar noms concrets i personalitzar cadascuna de les històries. Històries que parlen del descens als inferns de moltes persones esclaves de la droga, la malaltia, la marginació i la soledat, i l'abandonament més profund. Una marginació diferent a la pobresa observada prèviament a l'Amèrica Llatina o l'Àfrica subsahariana, reconeixerà. Molt més cruel i complexa d'abordar en alguns aspectes, apuntalada en un cercle viciós en el qual la família, el barri i la manca d'oportunitats són una llosa que condiciona la vida només néixer. Un fet principal, jo diria central a la seva trajectòria, és la que defineix la seva forma de fer, estar i actuar davant les diferents realitats i que ella mateixa ha definit i popularitzat com la mística del carrer. La mística del carrer acostuma a repetir no és només veure Déu en els altres, sinó que els altres, especialment els més pobres i marginats, vegin Déu en mi, per exemple, la seva tendresa. Precisament la seva tendresa, l'escolta incondicional, l'acompanyament des de l'amor i l'amistat sincera i l'empatia i el compromís de no jutjar ningú són els pilars que fonamenten aquesta praxi. Pot haver-hi quelcom més revolucionari en una societat de l'oblit i l'adonisme, es pregunta la doctora Molins en diversos escrits. Una praxi amb potencial transformador en persones que han estat absolutament defenestrades per la nostra societat. Una praxi amb la capacitat de retornar la dignitat de ser persones a tants sense nom. A los nadie, que diria l'escriptor uruguaià Eduardo Galeano. La seva tasca, ella mateixa ha afirmat, no és la de ser omnipotent i posar remei a les coses, sinó la de compartir pobreses, les seves i la dels que considera com els seus amics, perquè les penes compartides són més lleugeres, subratlla. És per això que quan em pregunten per la meva feina amb els més pobres, sempre dic que no faig res d'important. Em limito a estar al seu costat i acompanyar-los. És veritat que això sovint fa que m'hagi de moure per trobar solucions, però no sempre les aconsegueixo. El que res ni ningú no em pot impedir és escoltar, estimar, comprendre i compadir. Raonarà extensament tractant d'explicar el que entén com a mística del carrer. La seva forma d'estar i actuar té diverses fonts inspiradores, fonamentals per entendre l'essència d'aquest modus operandi. En particular, m'atreveixo a citar almenys tres noms propis que indirectament o de forma totalment directa han influenciat i influeixen els rerefons de la doctora Molins. Ignacio Iacuria, Emmanuel Munier i molt especialment Santa Teresa de Jesús. D'Ignacio Iacuria, jesuïta i rector de la Universitat Centroamericana, UCA, assassinat al Salvador el 1989, rau fortament la idea de la historització de Déu. Segons a Iacuria, amb la vida de testimonis com el també assassinat arcabisbe de Sant Salvador, Monsenyor Òscar Romero, sabem que Déu va passar per la història, no hi ha cap mena de dubte que l'anomenada mística del carrer parteix de la voluntat de fer present Déu, d'historitzar-lo i de donar-li noms concrets. Parafrasejant a llacuria es podria afirmar que amb l'acció de persones com Maria Victòria Molins i molts d'altres, Déu ha passat i passa per les nostres societats. Una segona influència considerada per la doctora Molins com un dels seus grans referents intel·lectuals és Emmanuel Mounier i la seva corrent filosòfica del personalisme. De l'extensa obra de Mounier es desprèn un axioma principal. La persona es guanya perdent i es posseix donant-se. És obvi que la vocació de Maria Victòria Molins també rau en aquesta màxima d'origen evangèlic, guanyar la vida perdent-la pels altres o dit poèticament i amb paraules d'un altre dels seus referents principals, el bisbe de Sao Félix d'Araguaia al Brasil, Pere Casaldàliga. El que em fa no és el que tinc, sinó el que sóc, el que estimo, les raons de la meva vida. És el que dono el que em fa, no el que tinc. Com més dono, més tinc perquè sóc més. Però si tinc molt i dono poc, tinc menys perquè sóc menys. Finalment, un últim referent inspirador gairebé lògic per la seva vocació teresiana és el de Santa Teresa de Jesús. Una companya de camí, com sovint l'ha presentada la doctora Molins, un referent a l'hora de portar a terme una de les màximes de la mística d'Àvila. Només l'amor és el que dona valor a totes les coses. En aquest breu i incomplet recorregut per la trajectòria vital i professional de Maria Victòria Molins, són nombrosos els mèrits que posen de manifest la seva vàlua per fer-la mereixedora de la màxima distinció universitària que avui li volem oferir. Hi ha, ja, no obstant això, un aspecte essencial a tenir en compte en aquest guardó, que estic segur que la doctora Molins comparteix profundament. Reconeixent la tasca i recorregut d'una persona com ella, estem reconeixent la tasca i la dedicació de moltes persones que viuen la seva vida en clau d'entrega incondicional. Persones com el germà de Sant Joan de Déu, Manuel García, mor recentment com a conseqüència de la bola i que era capaç de treballar 18 hores seguides en un quiròfan de Sierra Leona per salvar la vida de tots els nens i nenes que fos possible. O com en Xema Caballero, també a Sierra Leona, o la germana Teresa, a la República Democràtica del Congo, o tants altres exemples molt sovint anònims, de persones que s'han jugat i es juguen literalment la vida pel seu compromís vital de quedar-se al costat dels que més pateixen. Maria Victòria Molins és en aquest sentit un gran exemple d'un col·lectiu per desgràcia minvant que porta fin, fins a les darreres conseqüències les seves creences, la seva manera d'entendre el món i el seu compromís amb els empobrits de la Terra. Un apunt final, però substancial per finalitzar. La tasca de Maria Victòria Molins no és només essencial en el plànol de la transformació social, de la lluita contra les injustícies. És també capdalt perquè ens dona raó de l'esperança. És a dir, que és possible tenir esperança en un món més fratern i humà. Al costat dels exclosos, pel sistema s'aprèn a néixer, assenyala en un dels seus llibres més vibrants s'aprèn a néixer de nou amb uns altres ulls més nets i entendre millor la paraula, el sentit últim de tot plegal, plegat, que ha estat revelat als més pobres i senzills. Recordo fa uns anys, quan Maria Victòria Molins va celebrar els seus 50 anys com a religiosa teresiana. En aquella celebració, un grup de persones li va fer entrega d'una caixa plena de papers amb el nom de desenes de persones eren en la seva majoria persones que ja no eren entre nosaltres i que havien format part d'aquesta gran història d'amistat, d'aquesta mística del carrer. És obvi que enmig d'aquell gest ressonaven amb força les paraules del bisbe Casaldàliga que deien al final del camí em diran has viscut, has estimat i jo, sense dir res, obriré el cor ple de noms. Doctora Molins, ens sentim honorats de comptar des del dia d'avui amb vostè com un membre destacat del nostre claustre acadèmic. La seva trajectòria, el seu compromís vital, el seu testimoniatge d'incondicionalitat i entrega a en la seva feina ens exhorta a seguir encomanant des de les aules, amb major intensitat i dedicació que mai, la passió per construir un món que valgui veritablement la pena. Moltes gràcies. gràcies. Gràcies, doctor Mateus. Eh, et preguem que tinguis l'amabilitat d'acompanyar la doctora Molins a la presidència. proposta de la Facultat d'Educació Social i Treball Social per a Terres i amb l'aprovació de la Junta de Govern i del Patronat de la Universitat heu estat nomenada doctora honoris causa en testimoniatge i reconeixença dels vostres rellevants mèrits. En virtut de l'autoritat que m'ha estat conferida, us faig lliurement d'aquest títol. També us lliuro el birret llorejat, com a símbol i distintiu antiquíssim i venerat del Magisteri. Porteu-lo com a corona dels vostres mereixements i estudis. Rebeu l'anell que en l'antiguitat tenia el costum de lliurar-se en aquesta venerada cerimònia, com a emblema del privilegi de signar i segellar els dictàmens, consultes i arbitratges de la vostra ciència i professió. Rebeu també aquests guants blancs, símbols de la puresa que han de preservar les vostres mans, signes uns i altres de la distinció de la vostra categoria. I perquè us heu incorporat a aquesta universitat, rebeu en nom del seu claustre l'abraçada de fraternitat dels qui es congratulen i s'honoren de ser els vostres companys i companyes. seguit té la paraula la doctora Molins. La salutació i l'agraïment a les autoritats, en aquest cas a la Facultat Ramon, Ramon Llunys, a la Fundació Pere Tarrés, doncs jo sé que és el primer que s'ha de fer i el que ha fet ja el meu padrí Òscar, però confesso que jo estic acostumada a donar xerrades, a donar conferències, però discursos no he donat ni cap. Aleshores, doncs, com que jo sóc la mateixa abans de ser doctora que ara eh, sent doctora, doncs ho faré com la meva amiga i companya de, de camí, Teresa de Jesús, que deia en el capítol 37 de la vida, hay que tener càtedra para saber quan se ha de decir magnífico y quan' ilustre. O sigui, que es donin per saludats totes les autoritats a les que estimo molt, però que em passa com a Teresa. Bé, quan ja fa molts anys, el, no, molts anys o no, mesos, el vicedegà, és que, la veritat, sentir tantes lluances, una persona que em sento jo, que això em va massa gran, estic una mica nerviosa, eh? cosa que no acostumo a estar, però la veritat, això em ve una mica... Bé, doncs fa uns mesos, el vicedegà de relacions de recerca i relacions internacionals de la Facultat d'Educació Social i Treball Social de Pere Tarrés, he dit bé tots els títols, que és el meu amic Òscar Mateo, em va dir que m'havia accedit al nom de l'honor de fer-me, això proposava fer-me doctora honoris causa. A mi això em sonava a coses d'allà de la Universitat de Harvard o coses així, però jo em sentia tan lluny d'això. La primera reacció va ser d'estupor, eh?, jo vaig pensar una cosa tan llunyana a la meva realitat diària de monja del carrer, doncs jo dedicada durant molts anys a l'ensenyament i després també durant molts anys a l'educació d'aquells que no han arribat a temps. A l'educació em semblava inconcebible que em donessin això, em sentia tan... i primer vaig dir, això és impossible per mi. Després vaig consultar les persones que m'estimo i que i que crec que, que tenen un sentit de la vida amb el qual comparteixo i aleshores em van convèncer de, que podia acceptar això. Però clar, per mi jo no crec que en aquest moment, aquest títol, jo no tenia més que el títol de licenciada en Filosofia i Lletres, que això no res, no té importància, doncs clar, em pensava que la meva edat i condició, que no faig res més que allò que Sant Joan de la Creu diu, ja solo en amar es mi ejercicio, perquè ja estic a prop dels 80 anys. Bé, formada en l'escola teresiana i en la ignaciana, perquè ho he, això ho he viscut des de molt petita, vaig fer un discerniment. I després de consultar i de fer aquest discerniment, doncs pues vaig accedir a fer-ho. I ho faig perquè eh, em sento com representant de moltes altres persones. I ara fora, quan estàvem amb tot aquests assaig de coses que, que tan protocolàries, però tan maques, perquè eh, bueno, al mateix temps ha estat d'estar maco i bastant accessible, doncs jo deia, bueno, ho faré pensant que, que ho fan a una tal Victòria Molins, però jo no sóc, perquè si no serà molt terrible això. Bueno, des d'aquesta visió de representar molts altres, és, pues mira, ho he acceptat, i també amb el sentit d'humilitat que té a Teresa de Jesús, que la humilitat és la veritat. I doncs, doncs pues sí, és veritat que Déu m'ha donat una sèrie de, de, de dons que els faig servir i Déu m'ha fet bona comunicadora i jo ara comunicaré tot el que per mi és, que moltes coses ja me les ha dit el meu padrí. Bé, bueno, després d'aquest de, reconeixement, jo el que sí que vull dir, primer agrair moltíssim que se m'hagi reconegut i explicaré algunes de les coses, de les lliçons que jo he après en aquest món que diem de marginació d'exclusió, Eh, que sense haver fet un curs acadèmic jo he estat a la Universitat del Carrer, que és una universitat de la que s'aprem moltíssim. Jo diria que he arribat a, a aquest món perquè són tres, entre d'altres, els puntals dels quals puc explicar una, un tipus de tasca social que no és ni el millor ni l'únic, però el qual jo m'he sentit cridada en un moment determinat de la meva vida, com han explicat molt bé, i amb una intuïció especial de com ho havia de fer. I aquests tres són els puntals. El primer, el sentit de compassió amb els més pobres, amb els exclosos de la societat, que des de molt petita jo havia tingut en un moment determinat de la postguerra i en una família que gaudia d'una sèrie de coses que altres no gaudien. Però el meu pare ens havia ensenyat molt eh, valorar el que teníem quan hi havia molta gent que no tenia. Recordo molt quan ens va portar a les coves, perquè hi havia unes coves en Montjuït, i unes barraques, i ens va portar perquè veiéssim el que nosaltres podíem haver nascut també allà. Segon puntal, i això ho dic amb tota tranquil·litat, l'enamorament de Jesús. Aquest enamorament de Jesús, i dic enamorament perquè l'enamorament té una, una vessant especial, que és de, de donar-te una força molt gran per actuar. Aquest enamorament és propi de la joventut. Jo sempre dic que tot amor passa per un enamorament, que aleshores això et fa fer qualsevol cosa. I a la meva joventut em vaig consagrar a Déu, a la companyia de Santa Teresa de Jesús, i no nego que amb moltes dificultats i amb moltes angoixes, però com l'enamorament fa que tot es passi, han facilitat, doncs vaig seguir endavant en moments difícils de la meva vida de jove, molt apassionada, molt revoltosa i molt... Bueno, ja ho saben els meus superiors que m'han aguantat durant molts anys a la companyia de Santa Teresa. Però vaig perseverar. Mira, vaig, encara estic aquí. El tercer puntal important, i aquí rau precisament doncs, la meva gran amistat amb Santa Teresa de Jesús, és el que ella m'ha ensenyat, el coneixement i l'estudi de lo que és la dignitat de la persona humana, la capacitat de veure aquesta dignitat en qualsevol persona i en qualsevol situació. Això m'ha ajudat moltíssim. Ella em va ensenyar que el valor de la persona humana és el valor de les relacions, tant entre Déu com entre els homes. I a tenir una capacitat de de servei als altres que em va ensenyar fins i tot des de la pregària. I comento un petit, eh, jo mai traduiré a Santa Teresa perquè em sembla terrible traduir els clàssics. I en un moment determinat, precisament a, la a l última morada, a la sèptima morada, quan hauria de parlar només de, de coses molt elevades, diu això. Sabeu què és es ser espirituals de veres? Pues hacerse esclavos de Dios a qui senyalados con su hierro, que és la cruz, para que ellos le, porque ellos le han dado su libertad, los pueda hacer esclavos de tots. O sigui, el servei, el ser esclaus de tot, el estar al servei dels altres, és la gran lliçó que em va donar Teresa de Jesús. I acaba dient en aquest capítol meravellós, para esto és es la oración, para que nazcan obras. Bé, aquests són els tres puntals que m'han portat a aquest tipus de vida que agraeixo moltíssim a Déu. És un regal, eh? és un regal de Déu. Durant molts anys, com he dit, el meu servei va ser a l'ensenyament, a l'educació, i vaig ser molt feliç entre els joves. Donava unes classes que són molt maques, literatura i filosofia, i que em feia ser molt feliç amb aquest... Sempre m'ha agradat molt estar amb el jovent. Però Déu em tenia destinada, a la plenitud de la meva vida, en la dècada quan tenia cinquanta i pico anys, una tasca que jo mai hagués pogut imaginar. Els meus amics més grans estan allà, al fons. Fins i tot tinc algun fill, un fill d'un color diferent al meu, però és un fill meu. Així em diu ell, mami. I jo mai hagués pogut imaginar. És veritat que jo de jove havia anat a les barraques, que en aquell temps hi havia barraques amb Montjuït, Verdum, Somorrostro, el Carmel, la Perona, però el meu moment fort, com ha dit l'Òscar, va ser quan vaig conèixer el Tercer Món. Però aquí està la diferència. Quan vaig tornar del tercer món, jo havia vist el que era la pobresa, però una pobresa de diners, aquella que es soluciona amb justícia social. Era una pobresa del tercer món, on al mateix temps que aquesta pobresa hi havia una quantitat de riquesa de valors que a mi que deixava boca parada. Quina monomia, quina generositat, quina conformitat, i fins i tot tenien un valor, el valor de la fe aquella gent tenia una fe que a mi m'impressionava aquelles eucaristies amb la missa campesina en Nicaragua, quan vaig tornar aquí i recordo, senyor estigui amb vosaltres i amb el teu esperit, un els cors eh, jo deia, mare de Déu eh, torno a un tipus d'església i aquella església a mi em va encantar no, bueno, no sé si això és propi del discurs però eh, és la meva manera de fer bueno, i quan vaig tornar aleshores vaig trobar un món completament diferent. I jo ara, en una facultat d'educació i de treball social, sé que el que ara no és nou, clar, estic parlant amb una gent que conec molt tot això, però que per mi constitueix el centre fonamental de la meva opció de la vida que des de llavors he viscut i dels dos vessants de la meva tasca que avui tinc ocasió de manifestar i d'oferir a les noves generacions d'estudiants. En primer lloc, vaig descobrir la diferència fonamental entre pobresa i exclusió social o marginació. Aquesta última, sovint lligada al món de la delinqüència. Per expressar-ho d'alguna manera diré que la pobresa fa llàstima, però que la marginació acostuma a fer nosa. Cuidado amb aquest, eh? que et pot robar. Tu no et deixis enganyar. Jo no, si jo no em deixo enganyar. Jo sé que poden mentir, però és l'única manera que tenen de defensar-se en la vida, no? La pobresa que jo havia conegut al tercer món, diguem-ne, era això propi d'una injustícia social. I vaig entendre molt bé que el que allà es feia, que era, eh, començava en aquell moment, vaig estar en l'època de Ernesto Cardenal, es començava la teologia de l'alliberament, s'entenia molt bé. Però aquí vaig veure que era una altra cosa, amb aquella gent que jo vaig conèixer en els anys 80, era una altra cosa la que es necessitava, eh? una, una teologia de la inserció. Vaig començar a acostar-me al quart món en un moment en què la droga dura, sobretot la heroïna, que deien el cavallo, i la sida feien estalls amb molt joves marginats i vaig descobrir aquesta gran diferència de lo que era sent, sense passar per la facultat, el que començava a ser la diferència tan gran entre la pobresa i aquesta marginació. I vaig tenir una sort molt gran perquè vaig conèixer a Sor Genovea Massip. Va ser un dia, estava al carrer, asseguda al terra, m'havia quitat tret l'hàbit, clar, perquè per veure d'aquesta manera, i em vaig seure al terra amb un que estava pintant. En aquell temps pintaven al carrer, eh, però coses molt maques, fins i tot pintures de Murillo, i bueno, jo em vaig seure allà i vaig començar a parlar amb ell i em va dir que hi havia una malaltia que es deia la pneumonia atípica en aquell moment, que era la sida. Diu, no coneixes la sor ja obeva? No I em va parlar d'ella amb un sentit tan meravellós que vaig dir, vaig a conèixer-la. Em vaig anar allà i des del primer dia vam connectar, em va donar una sèrie de noms, vaig començar, però clar, el primer impacte que vaig tenir era un món terrible el que vaig conèixer. El que jo vaig conèixer en aquells primers anys quan la sida no tenia remei, no havien encara arribat els retrovirals, va ser terrible. I aleshores vaig tenir aquesta mestra, que jo sempre dic que és la meva mestra de tendresa, com ha dit molt bé l'Òscar, que va ser per mi impressionant. Al mateix temps, jo no volia treballar com franc tirador, sempre ho dic, i aleshores em vaig veure si hi havia diferents associacions. I vaig conèixer un jesuïta, Jordi Genestà, que el cel sigui, que va ser l'altre mestre, per mi, el mestre de canviar el xip. Quan jo entrava a una d'aquestes cases i veia unes famílies tan desestructurades, m'acabava dada i, i no podia entendre el que passava allà. I aleshores ell sempre em deia, Viqui, canvia el xip. No pensis mai en el que tu has rebut a la teva família i les famílies que t'envoltaven. Canvia el xip. I és en aquell moment quan vaig aprendre la tendresa d'una i l'empatia de l'altra. I amb aquestes dues coses he anat pel carrer sense saber molt, però m'he acostumat a ser molt bé acollida i això ho agraeixo moltíssim. Els que ja han passat de ser aquells que en moltes ocasions ho han estat eh, doncs normalment usuaris dels serveis socials, han passat a ser els meus amics. I de veritat, ara doncs, demano un aplaudiment per a tots els meus amics que estan allà i que són els suraments d'aquest. I ara ve el segon punt al que vull referir-me. Jo no em sentia ni em sento capacitada per transformar la societat. I encara menys aquell món que estava començant a conèixer pels carrerons del Raval, el Gòtil, la Barceloneta, que eren moments molt forts, eh, els dels anys 80. Jo no podia ser ni una Teresa de Calcuta ni un Vicent Ferrer per canviar el món i canviar col·lectius. No tenia capacitat per crear una obra social, que pogués posar remei a aquells estralls que jo veia. I aleshores em va venir també molt bé la frase de Teresa de Jesús quan a ella li arribaven les notícies, com li arribaven, no? I quan li arribaven les notícies, diu que va començar a plorar davant del Senyor i va dir, jo què podria fer? I pensé, què podia fer? I com em vi impossibilitada d'aprovechar en el que jo quisiera, en el servicio de Dios, determiné a fer lo poquito que era en mi. I així comença una reforma que dura tants segles com ara, aquest any, que celebrem el cinquè centenari de Teresa de Jesús. I vaig intentar fer com ella. Doncs jo faré el que estigui al meu abast, que és molt poquet. I aleshores vaig veure que jo tenia una facilitat molt gran per entrar en les persones, per fer amistat amb elles. Això m'ho havia donat Déu i vaig fer doncs, això poquet. És els meus valors personals, de comunicació, de... de de, de, ser simpàtica, perquè ho sóc, doncs mira, sí, doncs això m'ho diuen, doncs deu ser, això deia la meva mare, i bueno, el meu, la meva mare deia massa, massa, i el meu pare deia paciència. Bé, <laughs> bueno, doncs, eh, això posar-ho al servei de tots. Bé, i això és el que em va fer definir un dia, jo estava a la pregària, que és la que em sustenta cada matí, i estava pensant jo què podia fer amb una sèrie de coses que em sentia molt impotent, molt impotent, perquè, clar, no sabia com, com fer-ho, no? I aleshores vaig pensar en aquest nom que ha dit ell, la mística del carrer, que és, com ho ha definit molt bé, ell era, sempre m'havien ensenyat, tu has de veure Déu en els altres, cosa bastant difícil a vegades, eh? molt difícil veure en els superiors, veure en tot, era bastant difícil, no? Però bueno, s'havia de veure Déu en els altres. Però jo vaig pensar, eh, fem el contrari, a veure si ells altres poden veure Déu en mi. I l'única manera de veure Déu en mi era estimar, perquè Déu és amor. I aleshores és l'única manera. I he tingut coses molt maques en aquest sentit i, i que m'han confirmat, com aquella dona que un dia em va dir, ara és amiga meva, però abans hi havia moltes dificultats, no? i em va dir, jo, Vicky, he vist que tenia com unes llavors de Déu i tu me les has fet germinar, oh, ostres, i jo ja et dono una alegria tan gran que ja val la pena tot el que es passa després. Bé, bueno, aleshores jo vaig començar en aquesta universitat del carrer a, a pensar, bé, bueno, començaré a aprendre, i he après tant de la gent que m'ha envoltat, tant que la primera cosa que vaig veure és que en aquest sentit s'havia de tenir una paciència infinita, perquè clar, acostumada a una escola, a ser directora d'una escola, a tenir un horari, i si faltes a l'horari, passen 5 minuts de l'hora, eh? doncs a no tenir hores, a que ve un i et comença a parlar i tens moltíssim temps, entre cometes, perquè l'única manera de fer en aquest és perdre temps i estar amb ells. O oh, i ara veig la meva regidora, quina alegria. Sí, és que jo estic molt contenta d'estar al Raval i d'estar ficada en aquest món que ens ajuda tant. Bé, doncs eh, jo recordo que vaig començar a pensar una altra frase de Santa Teresa que l'aplica a Déu i per tant que l'aplica a Déu per nosaltres i per tant me l'aplicava a mi, que era bien sabe el Señor a guardar muchos días y aún muchos años. O sigui, si el Senyor m'ha guardat, m'ha aguantat muchos dies i muchos anys hasta que he començat a canviar una mica, perquè costa molt de canviar ara, com que ja soc vella, però jo recordo en aquells temps que les confessions, els capellans sempre et preguntaven quantes vegades, jo n'havia de dir, si, no sé, 7. jo em pensat, per, per què em pregunten quantes vegades i, per, i no em pregunten la causa de per què m'enfado, no? No, doncs quantes vegades, això ja era el més important, les vegades que havies fet. Doncs quan el senyor té aquesta paciència per aguantar anys i anys. Bé, bueno, també he après molt, molt, que jo no puc treballar això com fran tirador, sinó que m'he d'aprofitar molt d'aquests serveis socials i ho dic de veritat, eh? n'he trobat molt, crec que sempre que he anat a treballar amb una persona determinada i fer un acompanyament, he preguntat quina és la teva treballadora social, la teva educadora, he parlat amb ella, m'ha ajudat moltíssim i he après moltíssim, sobretot d'un tipus d'educador social, que no vull dir d'on venien, però que tenien un aspecte molt Eh, molt adient el que jo volia acostar-me a la gent. I aleshores és molt important, vaig trobar la meva tasca dins d'això. La tasca, la paraula voluntari per mi no és que m'agrada perquè ho entén, però jo no em considero voluntari, jo em considero una persona conservada als altres, perquè és la meva tasca, no? Però aleshores, aquests que, que ho fem d'una manera no acadèmicament formats, doncs tenim un treball complementari, i això ho tinc molt clar. L'educador social, el treballador social, té un treball determinat que és, a més, formar d'una manera i educar. I, per tant, té unes exigències que, que són necessàries i que d'alguna manera converteix a les persones en usuaris d'uns serveis socials. I això, fet de la manera que sigui, és necessari. El que treballo jo, primer, tampoc puc ser, puc ser l'àvia, eh? perquè si és l'àvia, no, és ajudar a allò que en el procés que està fent aquell, aquella persona dins d'un servei social, necessita una persona al costat que tingui molta paciència de guardar molts dies i molts anys perquè canvi perquè vagi, vagi fent allò que els serveis socials que en tenen més, que són els professionals, li han demanat que faci. I això ha estat la meva tasca, estar al costat. Permetem que il·lustri la... aquesta asserció, i ho llegiré, també fent un homenatge a Catalunya cristiana, que es ja veu que cada setmana escric una aventura de les que m'han passat. I un dels escrits de les últimes, dels últims mesos és un que vull llegir perquè és una de les coses que més m'ha frapat i m'ha impressionat en aquest últim temps. Ho llegeixo. Un treballador social del mòdul 1 de la presó de Quatre Camins, on vaig, em va cridar per parlar-me d'un intern jove i angoixat que no volia viure, que només desitjava morir. I em va demanar ajuda. Sense família, sense nom registrat quan va néixer, amb un passat increïblement desgraciat i solitari, la presó se li havia convertit en una tomba de la qual no desitjava sortir. La frase que jo havia sentit una altra vegada en un altre noi em va arribar al cor. Per què haig de sortir? Si a mi no m'espera ningú ni ningú em troba a faltar. Fa un mes i escaig, quan ho vaig escriure, ens vèiem, des d'aleshores ens vèiem cada setmana. M'esperava la reixa quan arribo. Em somriu d'orella a orella quan em veu. I ens abraça d'una manera nova i amb una il·lusió nova. Però avui, ha estat el goig més gran que he tingut des de fa temps. Ha vingut fins a mi lleuixer, com el nen que corre als braços de la seva mare i després de donar-me una forta abraçada, ens hem assegut tots dos a parlar, m'ha agafat les dues mans entre les seves i m'ha dit «M'has tornat les ganes de viure». Us podeu imaginar el que he sentit dins meu? No sé el que senten les mares quan donen a llum un nadó, el seu fill, però penso que el meu sentiment s'ha de semblar molt. M'ha parlat del seu passat com això, passat, i fins i tot m'ha dit que ara, que comença a veure una llum pel seu futur, pensa que tot el que ha patit li ha servit per convertir-se en un bé i per ser millor. M'ha arribat a dir que ha pensat que potser Déu l'estima i que ell no ho sabia. Que el fet de saber que ja té algú que pensa en ell que l'espera, que l'acompanya, que li fa veure que no tot, es, no tot és fosc, l'havia de fer ajudar a fer esforços per canviar. Els esforços els vaig fer jo per aguantar-me les llàgrimes. Hem passat una estona gaudint de la nostra amistat i fins i tot, per què no, fer volar coloms. Perquè de tant en tant és bo fer-ho amb ells. La setmana que ve li portaré un quadern començarà a escriure el seu passat per convertir-lo en això, en passat, i per transformar-lo. Gairebé no sap escriure, però m'ha demanat que li vagi corregint i així aprendrà. Quan he sortit del mòdul, he anat a veure el professional que me l'havia encomanat i li he dit que acabava de tenir una gran alegria. Era per Nadal i diu, que li ha tocat la grossa? M'ha preguntat i li he contestat, i tant, la grossa del cor. Quan li he explicat la conversa del noi, tots dos hem participat de l'alegria i continuarem fent el possible i l'impossible per aconseguir un futur millor per l'amic. Aquesta és la tasca complementària dels professionals que saben molt més que nosaltres i d'aquests que només sabem estar al seu costat i estimar-los. Bé, és veritat que aquesta tasca meva d'estimar es centra més en el valor de les persones que en les necessitats materials que és necessari resoldre per descomptat, però que no podem arribar a tot. Jo dic que algunes persones posen el seu gra de sorra remellant situacions urgents de pobresa i marginació i la seva beneficència ajuda en un moment determinat a les persones que són víctimes d'una injustícia estructural. Jo sempre ho dic, ho dic amb molt carinyo per tots els, els polítics que tinc aquí, que quan hi ha molta beneficència vol dir que el país està en una mica més d'injustícia. O sigui, que procurarem que hi hagi menys beneficència i que hi hagi una mica més de justícia en allò de, de distribució, de, eh, eh, que arribi a tothom. Bé, eh, d'altres, he dit uns, se senten gritats a la beneficència, altres se senten cridat, cridats a, a treballar doncs, contra la injustícia denunciant i és molt bona la denúncia, jo quan puc la faig, no? però no puc moltes vegades. És una tasca valiosíssima, és aquella de, de donar, sobretot estadístiques, clar, el meu treball en estadístiques no, no hi cap, eh? a, mi, quan, a vegades en aquestes coses oficials de pregunta, a quantes persones arriben durant l'any? Jo sé les persones que arribo, o sigui, la, la meva tasca no és d'estadístiques, però hi ha persones que ho fan molt bé amb les estadístiques, no? és la seva tasca, jo no em sento criada d'això, i aleshores aquestes vessants necessàries no són la meva, la meva per això és la mística del carrer, que doncs, és passar moltes hores amb empatia amb molta gent que m'estimo. I a vegades aquest noi l'altre dia després, ja que no m'ho endavant d'això, aquest noi em va dir una cosa preciosa, va arribar després, hi havia una fira allà, i ell, amb els diners que jo li poso, perquè no té uns altres, el que li poso jo en el peculi, em va portar uns regals. Però venia tan que amb els seus regals i em diu, és la primera vegada en mi vida que regalo algo. Va fer una il·lusió, és tan maco, donar oportunitats de donar. Bé, i una altra de les lliçons que, que he pogut mm, treure d'aquesta meva tasca és que ningú no es ni pot adjudicar el títol de salvador o de redemptor. No, és la persona la que s'ha de salvar ella. Nosaltres no podem. Això és molt important. Per això en la nostra tasca no es pot parlar mai de fracàs o de desencís. Jo no, no puc parlar de fracàs perquè, perquè jo no esperava més que estimar. I això mai, estimar mai és fracassa, mai. Com tampoc, una altra cosa important, puc judicar a ningú. Es judiquen els delictes, i això ja ho fa la justícia, però jo tinc molt clar que a mi no em toca adjudicar, perquè jo el que no tinc són delinqüents, no persones. I per tant, si tenen culpa, ja els ajudaré jo a reconèixer la seva culpa, que del seu delicte jo no m'haig de preocupar, perquè jo els haig d'estimar com a persones, no com a delinqüents. Recordo un noi de la presó que va venir, un home que havia fet només una, havia fet una, una malfeta, clar, i estava a la presó, però eh, el primer que li va dir una persona de la presó, no dic de quin tipus era, li va dir, bueno, vostè reconeix que és un delinqüent? Com li pots dir a una persona? Vostè reconeix el delicte? Bé, però no perquè jo hagi dit mentires o un mentirós. Això m'ho ensenyaven a mi a l'escola, que mai es pot posar un, un títol així a una persona. Una persona no és un delinqüent, ha delinguit. Eh? I això fa tant de mal. Per això, a mi, aquesta vessant que jo ni puc salvar, ni puc judicar a ningú, no puc salvar perquè no sóc salvadora, redentora, és la persona. Jo li ajudaré, estaré al seu costat i admetré que caigui 20.000 vegades perquè jo també en la seva situació faria el mateix o em passaria el mateix. I per últim, i acabo amb això, hi ha encara un altre vessant del meu compromís al qual la meva professió d'escriptora i les circumstàncies de la vida m'han permès, i és la paraula tant en els mitjans de comunicació com en les xerrades o grups i associacions. Jo fa uns anys, per una circumstància especial, per això de camí, doncs vaig tenir accés als mitjans de comunicació. No me'ls he buscat. Al començament em molestava molt. Ara ja veig que és una plataforma en la qual puc fer servir el do de la paraula. I en un món que en principi semblava doncs, trencar aquella actitud evangèlica de que la mà dreta no ha de saber el que fa l'esquerra, doncs jo aprofito una altra dita evangèlica, que és allò que us dic a l'alcova, dieu-la als, terrats, i el terrat d'avui dia és la televisió. Doncs ho aprofito, no? I avui aquesta càtedra. Quan home està convençut que és Déu el que actua en nosaltres i a través nostra, l'únic que desitja és explicar la seva obra, les seves misericòrdies. Jo ho vaig entendre molt bé quan Teresa de Jesús va, en la seva biografia, no va dir vida, el llibre de la meva vida, sinó llibre de les misericòrdies del Senyor. I quan un entén que les coses bones que fem segur que és perquè Déu ens ha donat qualitats i dins d'aquestes coses bones les tonteries que fem i les coses malament són nostres, un es queda tan tranquil quan li dones tantes lluances com avui he rebut que semblava el meu funeral. I ara, a la meva conclusió final. I és una conclusió clara i agraïda. El fet que aquesta facultat m'hagi donat i otorgat aquest premi que avui rebo diu molt a favor de la seva mentalitat, del seu compromís amb la injustícia social, amb l'educació i amb aquesta tasca senzilla i anònima que en la meva persona representa a molta gent en la nostra societat. Gràcies per entendre-ho així. Gràcies, doctora Molins. Moltíssimes gràcies. Tot seguit, el cor Cambra 16 interpretarà dues peces musicals, Muntanyes Regalades i Siyahamba. gràcies al cor per aquesta interpretació. Victòria, arribem quasi al final. De fet, sóc dels que pensen que les paraules de tancament de l'acte de concessió del doctorat honoris causa d'una universitat i que pronuncia la rectora o el rector al finalitzar el mateix han de ser només això, unes paraules breus i no pas un discurs llarg. De fet, i arribat a aquestes altures de l'acte i de la cerimònia, està ja tot dit resta, crec, només subratllar alguna cosa i sobretot agrair i felicitar. Així és que subratllaré repetint-vos, agrairé i felicitaré. El Padrí ha glosat de manera resumida els principals mèrits i arguments per concedir el guardó i la persona guardonada, ja ha acceptat els honors amb un discurs en el qual ens ha explicat, i crec que de manera molt clara, els motius que l'han dut a l'acceptació del títol. De fet, i com és evident, un acte com aquest escenifica una litúrgia molt antiga en què la universitat, i també el guardonat donen, donen d'una manera o d'una altra. La universitat fa un reconeixement i el guardonat l'accepta incorporant-se a títol d'honor al seu claustre. És a dir, aquesta distinció honora tant a l'homenatjat com a la institució de manera recíproca. Així s'entén des, des dels seus orígens i de fet així l'entenem també avui en dia. Un doctorat honoris causa, atonorem i segons les nostres pròpies normes, és atribuïble a persones per raó dels seus rellevants mèrits acadèmics o científics, o pel seu compromís i responsabilitat social o ètica, o per la seva trajectòria cívica i aportació en l'àmbit social, cultural, polític o econòmic, entre altres raons. Pels que coneixem des de fa anys la trajectòria i l'enorme tasca de la Victòria Molins, ens és força evident que reuneix, i ho fa, mas creix, mèrits per concedir-li aquesta distinció. De fet, ella mateixa, a l'inici i al final de les seves paraules, ens explicava que aquest honor l'acceptava en haver entès l'implícit compromís d'aquesta universitat i d'aquesta facultat, i cito textualment, per la justícia social, per l'educació i pel compromís amb aquesta tasca senzilla i anònima que en la meva persona, deia, representa molta altra gent a la nostra societat actual. I de fet afegia, gràcies per entendre-ho així. És evident, doncs, que amb dues parts, la universitat i la nova doctora Honoris Causa, ho entenem de la mateixa manera. La nostra homenatjada ha declarat reiteradament jo no he creat res, no he obtingut cap més títol que el de llicenciada en filosofia. No dirigeixo res, no sóc fundadora ni creadora, i fins i tot ara, a la meva edat i condició, diria com Sant Joan de la Creu que ja solo en amar és mi ejercicio. I afegia, aquest honor no és per a mi, sinó per la tasca social de moltes persones, i potser, perquè des d'aquesta facultat s'ha copsat prou bé alguna de les característiques d'una feina anònima, que sense estadístiques d'èxit comprovable, realitzen moltes persones a les quals en aquest moment jo puc representar. Homenatgem doncs avui a la doctora Victòria Molins, però també, i per especial desig seu, homenatgem a totes aquestes persones anònimes i a tota la seva tasca i exemple. Els he de confessar que, a pesar de conèixer de manera directa o indirecta bona part de l'obra recent de la Victòria Molins, he dedicat força hores a endinsar-me en els detalls del que fa i del que representa. I si vostès no ho han fet, ja els convido a que ho facin si en tenen l'oportunitat. També els he de confessar que llegir-la i escoltar-la m'ha generat una espècie, diguem-ne, de magnetisme especial. Ho he de confessar. Estaran d'acord amb mi que la Victòria explica i presenta la seva tasca amb total senzillesa. També estaran d'acord amb mi que li treu tota mena d'importància. Però és evident que el seu exemple té més força que el millor dels discursos. En alguna ocasió li ha sentit dir que actua en local, persona a persona, i que deixa per a d'altres aquells discursos que poden moure consciències de molta gent. Però crec, i de fet crec que ella n'és del tot conscient, que hi ha poques coses que moguin més consciències que l'exemple coherent del compromís. Sovint també comenta els seus dubtes en parlar de manera explícita i pública del que fa, i només ho justifica, ho ha dit fa uns instants, com l'explicació d'una obra de Déu. De fet, com deia ara fa un momentet, ella confessava en que, donar a la te que donava a conèixer la seva tasca per allò tan evangèlic que la mà dreta no sàpiga el que fa a la mà esquerra, però acabava dient que si s'està convençut, i cito textualment, que és Déu el que va actuant en nosaltres i a través, a través nostre, l'únic que hom desitja és explicar la seva obra i les seves misericòrdies. Donem, doncs, gràcies a Déu que la Victòria Molins s'hagi convençut, sigui per la raó que sigui, que val la pena pregonar la seva tasca, per moure consciències, per moure les consciències de molts, més enllà, esclar, de la seva tasca individual i personal, que configura el nucli i, evidentment, el principal objectiu del seu compromís. Ella mateixa i el seu padrí, han necessitat, potser no volgudament, potser de manera subconscient, citar grans personalitats per enmarcar i contextualitzar la seva obra, Ignacio Llacuria, Emmanuel Munier, Oscar Romero, Pere Casaldàliga, Genoveva Massip, Jordi Ginestar, Teresa de Calcuta i Vicent Ferrer, entre d'altres. Han llegit totes aquestes cites, en venien al cap d'altres noms, com el d'un antic alumne nostre que, més enllà de la seva obra, ha mogut també cors i consciències a través, essencialment, del seu exemple. Parlo d'en Jaume Sant Llorente. Citat totes aquestes personalitats per enmarcar la seva obra, ha de ser una prova suficient per reconèixer, ni que sigui de manera implícita, l'abast i la importància de la tasca i del mestratge de la doctora Molins. Sense desvetllar cap mena de secret, crec que puc explicar que la proposta de concessió del doctorat honoris causa a la Victòria Molins va, arri va arribar simultàniament a altres veus de la universitat que, sense explicitar cap nom en concret, creien que calia guardonar l'exemple, el mestratge i el compromís i la tasca que la Victòria Molins avui representa. Va ser una coincidència completament afortunada que la nostra Facultat d'Educació Social i Treball Social per a i de manera paral·lela i simultània materialitzés aquesta idea en un nom concret i en la proposta que avui celebrem. Ha estat un gran encert. Els que coneixen de fet els que coneixem aquesta Facultat en concret i la Fundació per a Teresa en general, saben i sabem perfectament bé que aquí es respira un aire propi. És difícil d'explicar, però jo mateix que per motius de càrrec visito molts i diversos entorns universitaris els puc testimoniar aquesta personalitat pròpia. Posant-me per un instant en el rol del degà d'aquesta facultat o del director general, si m'ho permets, eh, els convido a assistir, per exemple, i només és un exemple, a un acte de graduació d'alguna de les promocions. De fet, tots els actes de graduació d'aquesta universitat són especials. Veiem gent majoritàriament jove, lògicament, optimista i compromesa. Aquell dia els donem les gràcies per la confiança que ens han fet i els adrecem les darreres paraules que de manera oficial i ordinària tenim ocasió de dir-los. Entre d'altres coses, els recordem una idea senzilla, però que crec que té una gran importància. Els diem que voldríem, com a universitat, haver contribuït a formar no només els millors professionals del món, que lògicament és una aspiració molt llegítima de tota universitat, sinó que el que voldríem és haver col·laborat en l'educació dels millors professionals per al món. Observin que no és exactament el mateix i que el segon és molt més ambiciós que el primer. En el segon intervenen allò que en podem dir els bons valors, en definitiva, les virtuts. Com deia, a tots els actes de graduació dels nostres centres es percep una sensació especial. Si hi van, estic segur que en sortiran carregats d'un optimisme molt encomanadís, és curiós observar com també som molts els que després d'una graduació de la Pere Terrés de manera espontània hem coincidit en el fet que aquí l'aire és molt propi. S'hi graduen persones compromeses com poques amb la justícia social. De fet, és lògic que així sigui pels estudis que vocacionalment han cursat, però també crec que és un valor que cal conrear i també crec que cal destacar-lo. Són persones que, conscients de la professió que els espera i de les seves dificultats, han optat pels camins similars als que la Victòria Molins camina, i si m'ho permets, camines molt ràpid, dia rere dia. Són persones amb ganes d'ajudar els altres, estan, potser senzillament i només al seu costat, estimant-los. És per tot això que crec que tota la universitat ha d'agrair a la facultat la iniciativa de proposar el doctorat honoris causa a una persona tan especial com la Victòria Molins. La facultat ha volgut amb aquest guardó posar davant dels ulls de la societat en general un exemple, un reconeixement universitari a una tasca completament necessària i sovint molt silenciada. Fa uns dies la Victòria Molins compartia amb nosaltres una curiositat, una senzilla i de fet molt legítima inquietud al voltant de l'acte d'imposició del birret i de la resta de tributs que ara li hem lliurat. Una curiositat també per la pròpia litúrgia d'aquest dia, d'un fet no ordinari que no vivim pas tots els dies, nosaltres tampoc. Esperem que ara ja aquesta sana curiositat s'hagi satisfet amb una senzilla i antiga litúrgia i amb un acte que, més enllà dels formalismes, vivim de manera pròxima i molt emotiva, tal com li vam prometre. No ha estat tan terrible, oi? Ella mateixa ens deia fa poc que esperava que la seva fos una intervenció per fer una crida a estimar els altres. Potser només per seguir la màxima de Sant Agustí d'allò de que estima i fes el que vulguis. Tal com l'Òscar Mateu ens explicava ara durant la seva laudatio, tot recordant Monier o el propi Casal d'Àliga, quan deien que el que em fa no és el que tinc, sinó el que sóc, el que estimo, les raons de la meva vida, és el que dono el que em fa, no pas el que tinc. Jo crec també que podem convenir, sense cap mena de dubte, que la Victòria Molins n'és un viu exemple entre tots nosaltres. Esperem que avui sigui un dia per reconèixer i homenatjar una persona, més enllà de la religiosa, de la professora, de l'escriptora també. Una persona que, com ella mateixa diu, és una pobra monja que va pel carrer estimant a la gent. Moltes moltíssimes gràcies i moltes felicitats.